Pues hi ha gent que a vegades descriu una persona pel seu color de pell. Si és negre, ai, me dan miedo los negros. No ho veus tant tu, ets negre, o jo què sé, els blancos, ai, mira, un color de pell més horrible, me'n vaig. I hi ha gent que diu això i ho fa sense pensar perquè, mira, pensa que no importa l'altra persona, però l'altra persona es pot ferir, li pot fer mal. Així que no s'hauria de dir això. La meva àvia també a mi em diu vistes com una gitana, també, per exemple, que és una cosa que diu ella perquè li surt, però hi ha altres ocasions, doncs, que, per exemple, el bullying, que es diu perquè, mira, buscant una raó per la qual fer-te sentir malament. I per exemple, no es fixa la gent, pensa, mira, és divertit això. Però les altres persones, què? Hi ha professors, per exemple, que en alguns casos que tracten diferents, que tenen molta confiança en les noies, i en els nois no, doncs perquè les noies són les bones, les que es porten bé, i els nois no, són les que es porten malament. I a vegades no és veritat, això. A vegades les noies també fem coses dolentes. Però sempre s'hi fixen en els nois, perquè els nois, doncs mira, són diferents. I per exemple, també jo trobo que no és una discriminació quan diuen els nois són els forts, els que corren ràpid, i les noies són les princeses aquelles que han de ser salvades pels seus prínceps, que són els nois. I és completament mentida. I moltes coses, com la tele, per exemple, surten allà en els anuncis, els nois allà superforts, que venen, i els nois allà... I és algú, per exemple, que ens va ensenyant com som, com hem de ser, i potser una noia no vol ser així. Potser són diferents. Pot haver alguna noia molt forta, i potser pot ser la més forta de la classe, i un noi que li fa por tot. Doncs això és normal. Yo creo que tendríamos que aprender a vivir sin juzgar a los demás, si este come mucho, si este come poco, si este es alto, si este es bajo, si este es gritón, si este habla susurrando. Y yo creo que con eso tendríamos que aprender a vivir sin hacerlo, porque aunque sea tu amigo o no te caiga bien, siempre tiene que haber esa igualdad y no juzgar a la gente. Y hay muchos ejemplos de machismo y todo eso que la gente los ve normales, ya en un punto ya que se los ve normales. Y a mí no me parece bien porque todos somos iguales y no veo bien que hagan eso. Una paraula que vaig sentir jo que deien que eres guarro com un chino. I pues jo crec que pot ferir els sentiments a molta gent. Els canvis que he notat de mi mateix és que he començat a respectar a la gent i que he notat que hi ha molta gent que està trista perquè li discriminen molt. Això es tindria que haver parat ja fa molt de temps. No tindria que haver començat aquest problema. Alguns potser també han notat alguns canvis. He vist alguns canvis potser d'algun company que pensava d'una diferent manera i ara ho pensa d'una altra. Yo creo que los niños sí que podemos cambiar todo esto que nos están diciendo en estos talleres, pero no es que la mayoría de la culpa sea de los adultos, pero son los que nos cambian un poco las ideas y que hacen que sea un poco más difícil cambiarlo. Que a la societat és molt diferent que aquí, perquè aquí és més controlat. A la societat sí que tenim un parell greu de les dones tindre un menyspreu a molt elevat, i ara doncs, no ho veig just, la veritat. Oliver, vine. Sí. Vine allà. No, està allà. Clar, entrem per allà. Sí. És una performance de que les noies també poden jugar a futbol i poden fer qualsevol cosa que no sigui només de nois, que tinguin, pues, que els nois juguen a futbol, pues les noies també poden, pues, una cosa així. Al igual que els nois poden plorar, i les noies no són les úniques que ploren. Espera, no li podríem canviar la cara a aquest? És que s'ha trencat una mica. No, fes una foto i... No, el malo, hazle de hacer cosas así en vez de así. Sí. Sí, ponle así, no así. Espera. Las cejas lo cambian. Aquest stop motion tracta sobre que un noi es fica amb una noia per al seu color.